Por el Grupo Parlamentario Junts per Catalunya tiene la palabra la señora Madrona Emir por un tiempo de 10 minutos. Molt bon dia, senyora ministra, senyories. Senyora ministra, veig que té els seus socis una mica o molt enfadats. Es pot imaginar que nosaltres que no ho som de socis, doncs també ens mostrarem una mica crítics. En tot cas, som dels que pensem que davant de qualsevol repte s'ha de cercar sempre l'equilibri. Creiem que, com s'ha dit en d'altres ocasions, la virtut està en el centre, perquè efectivament, i tots s'hi han referit, ens trobem davant d'un dels majors reptes que les administracions, que els governs han hagut d'afrontar en les darreres dècades, i això és així, tothom s'hi ha referit. I també és cert que Junts per Catalunya estem profundament preocupats perquè fa molt temps que no s'estan fent bé les coses. Hi ha canvis estructurals en la nostra societat, canvis demogràfics, noves formes de família, allargament d'esperança de vida, el fenomen migratori, nous estils de vida, augment de la mobilitat formativa, la mobilitat laboral. Són tots canvis demogràfics molt principals que estan evidenciant, estan deixant en evidència el dèficit no conjuntural, sinó estructural d'habitatge. La manca d'habitatge, tant públic com privat, està tensionant fins al límit tant la ciutadania com també la capacitat dels serveis públics, de tots. I la veritat és que tots veiem un govern, li he de dir, senyora ministra, una mica superat, o molt superat per aquesta situació, i que possiblement no té la valentia necessària que requereix per afrontar la situació actual i possiblement a vegades es va deixant arrossegar a banda i banda amb propostes que són una mica incompatibles entre si. Senyora ministra, de veritat que no dubto de la seva bona fe, i hem parlat, i no dubto de la seva bona fe, però li he de dir que se la veu a vostè o al seu ministeri una mica desorientada en el sentit que li he dit abans. Per exemple, amb els lloguers de temporada, votant una cosa aquí, però després fent-ne una altra completament diferent, en la qual podríem coincidir-hi, per exemple, nosaltres més, però és que vam votar una altra cosa aquí, radicalment diferent. Aquests cops de volant al capdavant de les institucions, al capdavant del govern, doncs són molt perjudicials. No dic cap secret, cada cop hi ha menys oferta d'habitatges, de lloguer i de compra. Per això els habitatges van esdevenint cada vegada molt més cars i, òbviament, menys assequibles. Els joves, per exemple, estan veient com s'han d'independitzar, s'han d'esperar a emancipar als 30 anys, quan la mitjana europea està als 26. Això és dramàtic, que hagin d'esperar tant a poder construir els seus propis projectes vitals amb una mica d'esperança, als 30 anys. I ja no parlo també dels que han de sortir fora de la seva ciutat per estudiar, que també veuen impossible poder accedir a un pis de lloguer, almenys a Catalunya. Si segueixen com fins ara, és a dir, sense ampliar el parc d'habitatge, no dic el parc públic, el parc d'habitatge, i provocant cada vegada més inseguretat jurídica, tant als arrendadors com a tot el sector privat de l'edificació, de la construcció, tots els agents relacionats, ja d'aquí res, ja no parlarem de la impossibilitat de trobar habitatge assequible, parlarem de la impossibilitat de trobar habitatge així, a seques. No hi haurà habitatge per ningú, ningú podrà trobar habitatge. Entre el 2008 i el 2022, els nous habitatges iniciats van ser de 1.530.000. Una xifra substancialment inferior a les llars creades, que van ser 2.400.000. És a dir, els números no quadren. 870.000 llars
que no han trobat o no troben la possibilitat de tenir un habitatge digne. En un àmbit tan complex com aquest, que té tantes derivades jurídiques, econòmiques i socials, sobretot socials, no es pot actuar amb indecisió i avolentades. No es pot, perquè encara va creant més inseguretats a tots els agents implicats. I darrerament les mesures que s'han anat aprovant, incloses les de la Ley de la Vivienda, doncs estan desencadenant que propietaris que fins ara confiaven doncs estan sortint esporuguits de deixar de posar els seus pisos al lloguer perquè se senten insegurs i tenen por. Ara, per exemple, podrem estar uns mesos debatent una nova proposta ara, diferent de l'anterior, per regular els lloguers de temporada, però és que hi discutirem uns mesos i bé, no sé, igual si s'acaba fent una proposta molt diferent a l'actual, potser es pot arribar a aprovar. No ho sé, nosaltres estem lluny d'això, no? I potser podria evitar algun cas de frau, però un altre cop tornarà a apartar propietaris que no deixaran el lloguer, no deixaran els seus habitatges a lloguer, i això torna a ser molt perjudicial, i haurem de valorar què és més perjudicial. Creiem que en moltes ocasions és pitjor el remei que la malaltia, no? Senyora ministra, els que coneixem bé aquest àmbit, sabem, i tothom ho ha dit, que no hi ha varetes màgiques, vostè ho ha dit, no hi ha fórmules màgiques, i és cert. I tots sabem que aquest terrabastall no es solucionarà modificant 2 articles d'una llei. Això no passarà. Només es resoldrà augmentant substancialment l'oferta d'habitatge. I ho creiem així. I és en aquest marc en què vostès tenen molts deures, molts deures pendents, perquè pel que fa a habitatge públic, vostè s'hi ha referit, em sembla que s'ha confós el diputat del PP, vostè s'ha referit a habitatge públic, que la mitjana europea és del 9% i que aquí estem anys llum d'aquest 9%, es plantegen acostar-s'hi una miqueta. Bé, però això no es fa modificant 2 lleis. Això se fa amb un pressupost públic potent, sòlid, constant, dedicat a ampliar el parc públic d'habitatge. I actualment és molt baix, i sé que l'han augmentat aquests darrers anys, però no l'han pogut destinar a augmentar el parc públic d'habitatge. Han fet d'altres polítiques, d'altres accions que no són aquestes, i nosaltres creiem que aquesta és absolutament prioritària. Per què? Perquè des del 2021 només s'han iniciat 13.000 nous habitatges protegits a l'any, quan als anys 95 a 2010 eren 70.000 anuals. És substancialment diferent. Sabem bé també que el sòl preparat i a punt per construir-hi és molt limitat. S'hi ha referit, ho sabem. I en cal molt més, s'hi ha referit, i ho sabem. I sabem bé que els processos són llargs, urbanístics, i molt complexos, però també la legislació amb mirada curta no està ajudant gens. No està ajudant gens perquè estan desestabilitzant tant els plans de desenvolupament a mig i llarg termini dels promotors i dels constructors, tant que els han acabat desincentivant també a ells i han fugit i estan fent d'altres coses. És peremptori que es comprometin urgentment amb la reducció i facilitació dels processos i sempre amb la complicitat de tots els agents. Han de deixar de tenir al·lèrgia al sector privat. Mirin, un altre tret diferencial que podem comprovar en els països que funcionen millor és que tenen uns sectors públics, però també privats molt potents i aposten molt fort per la col·laboració público-privada. I aquí no s'està fent així, s'està demonitzant. En els països que generen més riquesa i que per tant disposen d'un alt nivell de benestar, el pes de la col·laboració público-privada en el PIB està molt per sobre de la mitjana, com Holanda o Finlàndia, que estem parlant de 18-21%. En canvi, en els països que funcionen pitjor, el percentatge és molt més baix. I permeti'm, Espanya està ahí, amb Grècia i amb Turquia, un 10%.
Escolti, ho han de revertir, han de comptar amb la col·laboració del sector privat per habitatge públic, per polítiques públiques d'habitatge. En tot cas, ho hem dit, no hi ha fórmules màgiques, sí que n'hi ha una, però sabem que és molt difícil. Màgica no en té res de màgica, no es fa d'un dia per l'altre. Potser aquí rau el problema, perquè a vegades pot ser que no es vegi un rèdit electoral directe, perquè depassaria una legislatura, però tots els experts saben, beneeixen i propugnen aquesta proposta. I nosaltres també, Junts per Catalunya, que és ampliar a marxes forçades el parc d'habitatge. El privat, sí, també, tant com sigui possible, però sobretot el públic, òbviament. La situació que estem vivint entorn a l'accés a l'habitatge a Catalunya és absolutament dramàtica i la reacció del seu govern està sent tèbia i, per tant, insuficient. Mirin, hi ha un parell de temes que abordaré. Sí, hi ha un parell de temes que volia abordar ara. Ho deixaré per al torn de rèplica. Ja li dic que som molt crítics en com s'ha conceptualitzat el bono alquiler joven, molt, i direm per què és absolutament inútil a Catalunya, 100% inútil, i també què coi passa amb els immobles de la Sareb. Moltes gràcies. Por el Grupo Parlamentario Euskal Herria Bildu tiene la palabra el señor